Hola, ja t'has fet PCR? Sí. Endavant. Molt bé. Mira, tanca la porta i pots seure aquí. Una vegada la persona amb símptomes creu a la porta de la consulta de gestor Covid, creem un ambient tranquil, confidencial, li expliquem el que farem, que són bàsicament dues coses. La primera consisteix en una enquesta per valorar el risc de brot que tindria aquesta persona en cas de donar positiu. Si a la feina està en contacte amb moltes persones, amb quanta gent comparteix domicili, són diverses preguntes per valorar aquest risc en cas que donés positiu. La segona part de l'entrevista consisteix en el rastreig de contactes, en el qual jo li demanaré noms, cognoms, número de telèfon, ambient en el qual ha vist aquesta persona, en el qual ha estat en contacte estret amb aquesta persona, ja sigui un ambient social, laboral... Aleshores, després també demanem la data de l'últim dia amb el qual aquesta persona ha mantingut el contacte estret. En les dues últimes setmanes has tingut algun contacte estret així amb grup? Sí. Un contacte estret és bàsicament una persona que ha de complir tres coses. La primera és estar menys de 2 metres de distància, més de 15 minuts, aproximadament, la gent no està en un cronòmetre, però més o menys ja ho sap. I la tercera, i la més important, és sense mascareta. Primer, un perfil és el que ve dient esto es un resfriado de l'aire acondicionado. Després ve el perfil neguitós, intranquil, que et demana moltes preguntes per tranquil·litzar-se, que està molt intranquil·la per si té alguna persona de risc a casa i no desconeix molt la situació, sobretot. Després ve el perfil negat, en el sentit de que ho nega tot, no vol compartir contactes, s'enfada, inclús arriben a enfadar alguns. Un quart perfil seria la persona oberta, que veus que de seguida treu el mòbil per consultar el calendari, l'agenda... La meva feina arriba fins que em diu la persona acaba tota la llista de contactes, jo acabo l'entrevista dient quan tardaran els resultats, que el trucarà el metge, la promoció de la meva salut, també li explico en alguns casos l'existència de l'aplicació de Desktop Covid-19, on poden, si tenen símptomes, poden registrar els símptomes que tenen. La meva feina acaba aquí.